Aquest any Cocentaina celebra la 675 edició de la Fira de Tots Sants. És un orgull per als contestants i les contestanes poder celebrar aquesta edició. Ha estat un període molt llarg de temps en el que ni pandèmies ni guerres han fet que no es poguera celebrar aquest esdeveniment. Els principals punts forts de la Fira de Tots Sants han sigut saber evolucionar amb el temps, amb la societat, amb tots aquests canvis que hem viscut al llarg d'aquest període, i pensem que tenim una oferta molt atractiva i des del seu inici agrícola-ramader hem anat incloent tots els nous sectors, tota la nova tecnologia que amb el pas del temps ha estat introduint-se en les nostres vides fins a arribar al dia d'avui. Actualment, en el Departament de Fira estem treballant bàsicament a dos nivells. El primer d'ells seria per a quan puguem fer ja aquesta fira amb tota la normalitat. Estem treballant en incloure nous sectors, en fer ampliacions i tot amb moltíssima il·lusió perquè tenim moltíssimes ganes de que aquesta fira normal arribi el més aviat possible. Però d'altra banda, la segona línia en la que estem treballant és un poc en aquestes distintes opcions que tenim perquè depenem totalment de les mesures de seguretat que tinguem en el moment de realitzar la fira. Així és que s'està treballant, com l'any passat, en distints escenaris per tal de que quan arribi el moment puguem celebrar la 675 edició de fira. I en dues línies també el que s'està incloent molt és les noves tecnologies de la informació i la comunicació, que són molt essencials per a que puguem arribar a qualsevol racó del món. Bé, està clar que aquesta 675 edició no va ser l'habitual, però sí que és cert que volem que siga una edició especial i per això s'està treballant de valent per tindre aquesta commemoració que es mereixen els 675 anys de celebració de la fira. D'altra banda, també el que s'intenta és apropar la història de la fira des dels seus inicis, principalment a la gent del poble, als escolars, a diferents sectors, però també més enllà de les nostres fronteres, per a que tots puguen conèixer aquesta evolució que ha tingut la fira al llarg d'aquest temps. Les adaptacions que tindrà aquesta edició de fira venen lligades a les mesures de seguretat que tinguem en el moment de realitzar-la, quan arribi el novembre. És cert que és a final d'any, les vacunacions estan realitzant-se, esperem que arribat aquest moment puguem fer un poc més de fira que l'any passat. Voldria enviar un missatge per a que la gent tinga esperança, que celebrarem la 675 edició de fira de la manera que la sanitat ens permeta, però que m'agradaria que no es perguera la il·lusió per poder celebrar-la i que des de tots els racons del nostre poble puguem sentir aquesta oloreta a fira.